Aquesta queda com a patrimoni no sigui una cosa només d'experts o de turistes. No, no, és per la gent de la ciutat, la gent del territori. No, tenim un patrimoni i el gaudim. I gaudim vol dir, per mi, conèixer-lo. Com més coneixes una cosa, més te l'estimes. Si no coneixes una cosa, no te l'estimes. I per tant, com més fem de divulgació, més estimació i al final aquesta estimació se deriva en més bona conservació. És a dir, que tot va lligat. Vull dir, la divulgació no és una cosa que fas de més a més, la divulgació és gestió del patrimoni. I si intervé la ciutadania, millor que millor, perquè estem integrant els ciutadans en la gestió del patrimoni. I si estem parlant de la Mediterrània d'Antiguitat, és evident que el port havia de participar, no? Que aquest és un tema que el seguirem tractant perquè ha sigut una miqueta un atreviment, eh? Perquè, clar, dir el Mediterrània d'Antiguitat és enorme. O sigui, hem tocat coses, però clar, vull dir, és que com més rasques, perquè això no s'acaba mai. No és només fer un festival, sinó que implicar agents culturals de la ciutat, entitats cíviques i grups de recreació, que n'hi ha en aquests moments, n'hi ha 13 a la nostra ciutat, que passen de 600 membres entre tots. Per tant, és una de les altres fites de la ciutat. No, bé, no és tot això, però a Europa hi ha molts grups de recreació. Alemanya, Anglaterra, sobretot, són els dos grans països més potents, no? Però també n'hi ha a Suïssa, n'hi ha a Àustria, França, evidentment. Però que una sola ciutat tingui 13 grups de recreació, no n'hi ha. O sigui, som la ciutat que més grups de recreació té. A veure, la impressió que tinc jo i l'equip en aquests moments és que estem molt contents. És a dir, crec que fet dos caps de setmana potents, hem ampliat Tàger, que també ha funcionat molt bé, hem creat alguns formats nous, temes nous, i sobretot hem fet una cosa que em sembla molt important, és a dir, seguim mantenint el perfil del nostre públic. O sigui, gent que li agrada la història, gent que li agrada el patrimoni històric, i per tant és una gent molt tranquil·la, que fa torn, que fan cua, que se senten, que escolten, que parlen, que interroguen. Aquest és el nostre públic, i és un públic a més que ens ve de munt de llocs, però és molt amatent, i si costa molt identificar-los, i això m'agrada molt. És a dir, al fi de cap, què és un turista? És un ciutadà que viatja. És a dir, però si li agrada la història, aquest és de Tarragona, no ho sé. El millor és de Cantàbria, no ho sé. I això és molt bonic, perquè vol dir que hem agafat i consolidat el nostre públic. No un públic de passar volant, sinó el nostre. Pues prácticamente el garum es una salsa de pescado fermentada que se utilizaba en época romana para potenciar el sabor de los alimentos, pero también evidentemente para favorecer e integrar determinadas elaboraciones culinarias. Tiene un alto contenido antibacteriano, de hierbas antibacterianas, también de sal, y eso produce un complejo proceso de fermentación muy controlado. Entonces, tenemos que quitarnos de la cabeza que la salsa de garum está hecha de pescado podrido, sí que tiene tripas, evidentemente, pero evidentemente las tripas generan un proceso muy controlado y muy complejo de fermentación que en todo momento se controlaba y que prácticamente era un ingrediente indispensable en la alta cocina romana, sobre todo a partir de la influencia helenística en la cocina del Mediterráneo. Pero normalmente es un público que tiene interés por saber cuál es nuestra herencia gastronómica, no solamente acuda en personas relacionadas o que tienen apetencia por descubrir o que les pica la curiosidad con el tema del garum, sino también asisten profesionales, porque sí que es verdad que parte de nuestro trabajo de investigación consiste en la transferencia de conocimiento y trabajamos con profesionales de la restauración y de la enología para trasladar este descubrimiento que aporta la arqueología a la sociedad actual a través de la gastronomía. Doncs jo era estudiant d'història i en el seu moment doncs, alguns companys em van passar el link, la pàgina web, etc. Ho van veure, ens va aparèixer interessant i d'això fa 12 anys. Jo li ho vaig comentar a la meva dona, la meva nòvia en aquell moment, i vam vindre ací a passar el cap de setmana. La veritat que ens va encantar, vam estar venint 2-3 anys, després ja van néixer els meus fills i un poc s'ha convertit com una tradició. Tots els anys, des de fa 12 anys venint tots els anys, reservem aquest cap de setmana en el calendari anual
i agarrem, bueno, venim aquí a un hotel i tal, i passem el cap de setmana fent tallers. I la veritat que molt bé.